Un autobús aquí en las pistas de esquí de Beret. Lo siento las piernas. Vamos a intentar-la meter. Lo siento las piernas. Havia que estirar-lo. Què tenim? 2 vermells, 2 grocs i 4. Jo diria que ho centralitzaria en un sol objectiu, no? Que és que els equips treballin conjuntament. L'emergència és un problema que és un problema comú de tots els organismes implicats i per tant el que hem de fomentar és que els equips treballin de manera coordinada, es coneguin quins són els seus mecanismes d'actuació i per tant també es respectin a l'hora del treball, no? Vostè que va tirando, Sí, ¿no? sí. Vale, ¿y tenía pulso radial? Por favor! Ya está. Treballada amb Tutia Massa i a Dide, que ho hem evacuat directament des del lloc de l'accident, víctimes entre Barcelona de Metzem, amb helicòpter, també amb els helicòpters dels pompiers de la Generalitat, que viatges també, si no ho hem de resuir, poden enviar d'ací. I després, amb els helicòpters de Xamul i amb l'helicòpter de TAP, també ho hem evacuat a l'hospital i a Toulouse, també a Xamul. I també els pompiers francesos, els sapeurs pompiers, ens han ajudat a evacuar de les seves ambulàncies. No hemos encontrado nada de momento, cuando lo movamos lo veremos. Venga, me falta aire. Ponerlo bien, pero que no se caiga, Avui hem observadors sanitaris al lloc de l'accident, en l'hospital o en CMU. A la vegada, tots aquests observadors i també els que directament ja han participat en els informes de les causes que estaven bé i de les causes que hauríem de millorar i de propostes. Entonces nosotros tenemos que prepararnos y nos preparamos con supuestos teóricos. Y para poder comprobar que estos supuestos teóricos después, una vez aplicados en la realidad, son útiles, pues este es uno de los objetivos fundamentales de los simulacros. Yo aquí en el CIS veo dos en ruta y uno pasa entre dos. Que aterrés a l'heliport de Viena, fins que no tinguem una mica endreçat legal. La hipotèrmia es pot esterilitzar. La hipotèrmia necesita... Yo la tiraría a Toulouse. A Toulouse. La taula mía. Quan digueu, aquí està parat. Estoy agitado. Me duele aquí, me falta un hervor. Como conclusión final es que nos hemos salido no sin dificultades y de hecho nosotros ya planificamos una situación para que nos sobrepasara. Y nuestro objetivo no era hacer una película para quedar muy bien, sino que realmente pusiera el sistema en tensión y poder detectar realmente cuáles eran los fallos y nos permitiera mejorarlos para planificar los siguientes procedimientos o protocolos. A ver, un médico. És evident que l'administració en tots els països, en Catalunya, en França, evolucionen, canvien normatives, intentamos apropar-nos més, redactar nous convenis i que estiguin el més actualitzats possibles perquè guanyem en agilitat, en rapidesa i en eficàcia. Que aconsegueix 10 taules per començar les extraccions de rescat. Home, jo crec que ha sigut tot bastant real, no? Perquè tota l'estona d'espera estàvem allí cridant... Que está bien porque te metes en el papel de verdad de lo que es la víctima y por poco tiempo que parezca que pasa, se te hace una eternidad. A veure, tot això ens ho hem reunit, que ho hem metit a massa, i ara, de més conclusius, introduirem els elements de millora legals del centre, que en propers viatges ajustem encara més. Tant per part del govern de la Val d'Aran, l'esforç sí que estarem de poder ligar destacar convenis i relacions tant tot i que hi ha organismes que en un cas d'emergència han de participar, de que la unificació dels criteris i les decisions siguin un lloc proper en la Val d'Aran i que no les hagam lluny del nostre territori i del nostre país.